La Fundació Ateneu Sant Roc és una entitat d'acció social que afavoreix la cohesió al barri de Sant Roc de Badalona. Promou projectes educatius, socials i culturals adreçats a infants, joves i adults, incidint de manera especial en els col·lectius en situació de vulnerabilitat i risc d'exclusió social. Entre les accions destinades als infants i joves, la Fundació porta a terme activitats que permeten detectar situacions de risc, afavorir la integració i la socialització, així com treballar per un model de societat no discriminatòria fonamentada en la justícia, la solidaritat i el respecte a les persones. L'Ateneu també treballa pel desenvolupament comunitari, amb activitats que promouen la cultura, les tradicions locals, la salut, la higiene i la preservació del medi ambient. En l'àmbit de l'acollida i la formació d'adults, compten projectes que donen suport a mares joves i els seus nadons. Grups de llengües per afavorir l'aprenentatge del català i del castellà com a element integrador de dones immigrants. Formació continuada per educadors i cursos per apropar les noves tecnologies a totes les edats. Si vols ser una de les més de 22.000 persones implicades en els projectes de l'Ateneu Sant Roc, suma-t'hi i anima't a créixer i compartir tots junts.